Hola, soc la Noelia, tinc 10 anys, vaig néixer a Mataró i visc a Mataró. M'agrada llegir, escoltar música, jugar amb els meus amics i amigues i m'encanta fer teatre. L'esport que més m'agrada és atletisme. Hola, em dic Adrián, tinc 9 anys. Tinc el cabell moreno i els ulls marrons. M'agrada el futbol i soc de l'equip del Barça. Jo practico futbol. Les meves cançons preferides són Balada Boa i Como tú no hay dos. Tinc una germana que es diu Daphne i dos gosses. Una es diu Mona i l'altra es diu Boira. La meva família tots són culers. La meva mare es diu Erika, el meu pare es diu Toni. Hola, em dic Josep, tinc 10 anys, visc a Mataró i he nascut a Barcelona. Tinc una germana gran que es diu Carolina, m'agrada el taekwondo i la natació. També m'agrada conèixer gent i compartir activitats, i així podem aprendre i conèixer coses dels altres. Hola, em dic José, tinc 10 anys. El meu esport preferit és el futbol. El meu color preferit és el blau marí. Els meus pares ens diuen, la meva mare Pilar de Rodríguez i el meu pare José Antonio López García. En la meva família som alguns culers i alguns merengues. Vaig al col·legi Ángel Venezuela. La meva assignatura preferida és l'educació física i tinc una gossa que es diu Quim. Hola, em dic Bruno, vaig néixer a Mataró i visc a Mataró. M'agrada el futbol. I tinc 10 anys. Hola, em dic Carlos, tinc 10 anys, vaig néixer a l'Hospital de Mataró i visc a Mataró. El meu esport preferit és el futbol. Jo soc del Barça. I la meva assignatura preferida és educació física. Hola, em dic Sergio. Tinc 9 anys, vaig néixer a Mataró i visc a Mataró. M'agrada molt la piscina i també m'agrada plàstica perquè faig moltes manualitats. I també m'agrada molt fer una mica de bàsquet, però no demasiat. I també m'agrada molt gimnàstica. Hola, em dic Imma, tinc 9 anys. Visc a Mataró amb els meus pares. Vaig a l'escola Ángel Venezuela, a cicle superior, la cinquena. Per les tardes faig sevillanes. Començo a les 6:30 i acabo a les 7:15. Hola, em dic Aya. Vaig néixer al Marroc i visc a Mataró. Tinc 10 anys. Vaig a l'escola Ángel Venezuela, a cicle superior, a cinquè A. La meva professora es diu Ella i m'agrada el patinatge. Hola, em dic Aaron, tinc 9 anys i la meva assignatura preferida és plàstica perquè fem moltes coses divertides. I els meus pares es diuen Raúl i Esther. Jugo en un equip de futbol que es diu Rocafondo i alhora al pati jugo tots els dies menys el divendres. Tinc dos gats, que un es diu Trufa i un altre es diu Peque, i el meu color preferit és el vermell. Hola, soc la Natàlia. Vaig néixer a Mataró i visc a Mataró. M'agrada les
molts animals i m'ho passo molt bé allà. Hola, em dic Yesenia, tinc 9 anys, visc a Mataró amb els meus pares. Vaig néixer a Barcelona i visc a Mataró. Hi ha tardes que faig sevillanes. Començo a les 6:30 i acabo a les 7:15. Soc morena amb el cabell curt i m'agrada jugar molt en els parcs amb les meves amigues.